Bon dia, avui parlarem del discurs, és a dir, de les propietats textuals. Fins fa poc temps s'analitzava sempre els textos segons si era correcte o incorrecte. Aquest text és correcte o no és correcte, tal expressió és correcta o no és correcta. Doncs bé, ja fa temps que això està canviant, per sort, i veurem quina és l'alternativa que se'ns proposa i com hauríem de veure nosaltres els textos, tant siguin orals com siguin escrits. Perquè recordem-ho que són textos tant uns com els altres. També hem de tenir en compte que, malauradament, s'analitzen els textos mirant l'ortografia i es diu si un text està ben escrit o no segons l'ortografia, i això no és així, no? Podem trobar-nos davant d'un text que sigui exquisit, molt ben trebat, amb unes connexions perfectes i que malauradament no s'hagi cuidat l'ortografia. Per tant, anem a oblidar-nos d'aquest anàlisi dels textos que hi havia tradicionalment. Anem a veure les propietats textuals, com ens poden ajudar a veure precisament això, no? Què és un bon text, no? Per tant, les propietats del text, el que hem de saber són uns requisits que ens permeten considerar o no un text ben elaborat. Això serien les propietats textuals. I quines són? Doncs hi ha molta discussió, però nosaltres n'agafem 6, sí? Que són l'adequació, la coherència, la cohesió, la correcció, l'estilística i la presentació. Doncs bé, anem a veure un per un aquests punts, sí? I el primer de tots és l'adequació, sí? Què hem de saber de l'adequació? Doncs que la llengua no és homogènia. Si bé som capaços d'entendre que hi ha moltíssimes llengües al món, doncs hem d'entendre que dins d'una llengua hi ha moltíssimes varietats. I aquestes varietats venen donades per diferents raons. Una d'elles, el dialecte, no? Pot ser un dialecte històric, no? Que hagi canviat al llarg del temps, sí? La llengua. Pot ser un dialecte geogràfic, és a dir, que segons el lloc on es parli sigui d'una varietat o d'una altra, o pot ser un dialecte social, segons l'estatus social. També, naturalment, hi ha els registres, sí? Tenim un registre formal, que veurem quan s'ha d'utilitzar, un registre col·loquial i un registre especialitzat. Aquestes varietats, tant en dialecte com en registre, fan precisament això que dèiem, no? Que la llengua sigui molt heterogènia i molt rica, i que nosaltres ens plantegem a l'hora d'elaborar un text a escollir bé segons la situació comunicativa. Per tant, adequació, adequar-se a la situació comunicativa, com diu la pròpia paraula, no? Per exemple, tenim l'estàndard, no? La varietat de llengua estàndard. És una varietat artificial, no? Creada per tal de presentar una situació comunicativa amb un tema especialitzat, sí? Amb un canal que pot ser escrit o oral diferentment, amb una formalitat que ha de ser alta, sí? Mitjana alta, i amb un propòsit impersonal. Sí? Quan s'utilitza l'estàndard? Doncs, per exemple, en els mitjans de comunicació, quan presenten notícies, haurien de comunicar-se a través de l'estàndard. En un text acadèmic, sí? En un article d'una revista especialitzada, en tots aquests ambients més cultes i més impersonals és necessari que hi hagi l'estàndard. En canvi, les varietats no estàndards, sí, acostumen a ser de temes més generals, tot i que poden ser escrits majoritàriament són orals, la formalitat és molt més baixa i, naturalment, el propòsit és més subjectiu. Quan el text és adequat? Doncs sabem que el text és adequat si hi ha una bona adequació, si assoleix el seu propòsit, si el seu propòsit comunicatiu
s'assoleix perquè ha aconseguit trencar totes les barreres que hi ha entre dos o més persones que es comuniquen, doncs el text és adequat. Sí? Si el tractament personal és correcte, no és el mateix dirigir-se a un familiar que dirigir-se a l'alcalde del teu poble. També, si es manté el nivell de formalitat, si aquesta formalitat que dèiem abans hi és en tot el text, sí? I de la mateixa manera, i si es manté també el grau d'especialització del tema. Tot això podem saber si el text és adequat o no. Per tant, una de les propietats textuals ja la podem analitzar en qualsevol dels textos escrits o oral que ens trobem. L'altra, la coherència. Molt bé, tots sabem què és ser coherent, no? Però anem a veure quina propietat és aquesta de la coherència. Doncs bé, nosaltres processem una informació i aquesta informació se'ns planteja amb el què i amb el com. Hem de veure quina quantitat de text, sí? Quina quantitat d'informació presentem. És a dir, ha de ser una quantitat justa. No podem presentar més quantitat d'aquella que s'estableix per a aquella situació comunicativa. I la qualitat de la informació també. És a dir, ha d'haver-hi una informació clara i rellevant. Sí? Si nosaltres volem parlar d'aspectes generals d'alguna cosa i entrem en detalls, doncs no serà molt coherent amb el que volem dir. Per tant, la propietat textual de la coherència no estarà ben presentada. I l'estructuració de la informació també, no? Un ordre en la disposició dels elements que formen el nostre text. Després tenim la cohesió. La cohesió és la tercera part, el tercer punt de les propietats textuals. I en què es basa? Doncs en l'articulació general del text, no? Perquè un text estigui ben travat, ha de tenir en compte certs aspectes, com quins? Anàfores, dixis, les connexions, els connectors, una bona entonació, si el text és oral, les relacions temporals dels elements que apareixen, elements paralingüístics i, sobretot, la puntuació, perquè fan precisament que aquests elements que anem disposant al llarg del text estiguin ben connectats els uns amb els altres. El quart punt és el de la correcció, sí? O de la gramàtica, i no només ha de tenir en compte l'ortografia, que sembla que tothom la tingui aquí al cap i és una part molt petita del text. Doncs què cal que nosaltres tinguem en compte en un text a la part de la correcció? Doncs la morfosintaxi, el lèxic, la pronunciació, si estem parlant d'un text oral, és a dir, la fonètica, i naturalment també l'ortografia, que és una part important, però no és la part única ni de la correcció i molt menys de les propietats textuals. Punt 5. L'estil. L'estil també és important a l'hora de veure si un text està ben elaborat o no. Per què? Hem de veure si aquella persona que ha elaborat aquell text té una bona capacitat expressiva, és a dir, si ha fet que el text sigui ric i variat. Hi hagi múltiples factors i diferents que es vagin presentant al llarg del text. I ha d'haver-hi un ús de diversos recursos verbals, retòrics, literaris si es dona el cas, sí? I sobretot comunicatius, que sigui variat, molt variat, sempre tenint en compte la quantitat justa d'informació que dèiem abans de la coherència. I l'últim dels punts és la presentació. Doncs és molt important la presentació, però tant en l'escrita com en l'oral. No ens basem només en la presentació escrita. Una escriptura clara, què fa? Facilita la comprensió del lector, no? I quan parlem d'un text oral passa el mateix. Si la veu és adequada, si mentre parlem produïm pauses, si la nostra entonació crea atenció al lector, una bona dicció, que s'entenguin els sons, tot això és important, és la presentació del text oral. I per al que fa en el text escrit, doncs cal tenir en compte aspectes psicomotrius, la cal·ligrafia, no? La netedat,
perquè si no entenem la lletra, no entenem la paraula i per tant no entenem el missatge que se'ns està enviant, no? També cal tenir en compte normes bàsiques, com que els marges, el títol, les majúscules, els paràgrafs ben senyalats i finalment també la diversitat tipològica, no? No és el mateix escriure una carta on hi ha uns elements que han d'aparèixer al llarg del text que escriure una instància o escriure un reportatge, no? Per tant, oblidem-nos de si un text és correcte o incorrecte, o una part del text és correcte o incorrecte, sinó hem de parlar de si és adequat o no és adequat, i deixem de veure l'ortografia com la base de tota la llengua i de tots els textos, perquè no és així. Hi ha com a mínim 6 punts, 6 propietats sexuals que hem de tenir en compte, i recordem, els textos poden ser tant escrits com orals.